La llei, que això sí que és una llei que, que estem treballant i que jo crec que aviat podrem veure el primer redactat, que és la llei que ha de regular l'Agència Integral Social i Sanitària que fem juntament amb el Departament de Salut. Això sí que serà un salt qualitatiu en el sistema d'atenció a les persones, perquè fins ara, i això ens passa en moltes de les àrees de treball, hi ha molta barrera molt fina entre el Departament de Salut i el Departament de Drets Socials. Per exemple, amb problemàtiques de salut mental. El Departament de Salut fa un diagnòstic, després en dona doncs, quina ha de ser la... ja va passar per govern la memòria preliminar, es va obrir un període d'audiència pública per entendre'ns, per a que les entitats i el sector poguessin fer aportacions. S'està treballant, de fet, s'està treballant a més amb, fent públic tots els treballs que s'estan fent, i ara esperem que durant el mes de setembre també doncs ja començaríem a fer la tramitació via govern, per entendre'ns, del redactat d'aquesta llei que ha de regular aquesta agència, amb la voluntat de que cap a finals d'any, començaments de l'any que ve, doncs ja pogués anar al Parlament pel seu debat parlamentari.